Una nit, a l'illa de Neumann, va néixer una noia de pell bruna, molt callada i tímida, però amb una presència molt lluminosa. Els seus ulls i el seu somriure il·luminaven tot el regne i ningú gosava discutir que tenia el posat d'una nova reina poderosa. Ella només sabia que havia nascut amb un secret i que mai el podria explicar a ningú. No podia parlar, i això volia dir que no podia expressar tot el que vivia per dins, que era molt. Cada dia es proposava sortir de palau sense que els pares la veiessin i s'arribava fins al pont que separava les dues parts de Neumann. Allà es situava al bell mig del pont i estirada a terra, palpant amb les mans la pedra més antiga del regne, sentia les converses d'ambdós costats. Estirada a terra, connectava amb tot el que la gent deia a les cases, als carrers, el que cridaven els nens, el que es deia a cau d'orella. Ho va fer tants dies seguits que la informació que va recollir va desbordar el seu interior. La princesa es va preguntar: per què vaig al pont? Ho faig per tafaneria o per connectar i empatitzar amb la meva gent, ja que no puc parlar? Sincerament, va veure que ho feia per honestedat. Era l'única manera que tenia d'escoltar i de respondre. Dins seu, havia creat l'habilitat de participar en totes les converses que escoltava. Nit rere nit feia aquest ritual. Un dia va voler implicar-se i fer un pas més. Va dirigir-se al pont i va sintonitzar amb tanta passió amb tots els ciutadans de la ciutat que va perdre la consciència i es va fusionar amb aquelles roques antigues i silencioses. El seu cos físic s'havia unit a les parets del pont. Ella ja no es distingia. Era una amb les paraules de cada persona, de cada casa. A palau la van buscar per tot arreu, però ella ja formava part del món simbòlic de Neumann. Diu la llegenda que si passeges pel pont d'aquesta ciutat, enmig de les llambordes trobes dues mans petrificades i si t'atures i fas silenci al bell mig del pont, pots sentir el que ella viu, sent i pensa.